Sembla una torradora convencional, però té la capacitat de decidir amb qui vol viure. Es connecta amb altres com ella per internet i diu si fa pa o no, perquè una torradora, per ser feliç, té que fer pa. Si no fa pa, al cap d'uns dies t'envia un missatge per tuit. I si segueixes sense torrar pa, agafa, truca a UPS i se'n va de casa. És un dels invents que s'exposen a Ride to the Future del Museu d'Idees i Invents de Barcelona. La mostra recull objectes que poden passar a formar part de la vida quotidiana en els pròxims anys, com aquest bolígraf de tinta de plàstic que permet crear estructures en tres dimensions o aquest dron que podria convertir-se en un sistema de transport fins i tot de persones. Al futur, els objectes no seran propietat nostra, conviuran amb nosaltres, seran massa intel·ligents. La nevera, per exemple, decidirà què menges tu, farà la compra a la nevera. Per tant, hauràs de tenir bon rotllo amb la nevera perquè et compri xocolata. Al final el que preguntem és, això el que vols? No, no t'agrada? Canvia-ho tu, inventa-ho tu. El museu va néixer el 2012 i conté invents d'àmbits molt diferents amb l'objectiu de ser un espai d'inspiració i de creativitat per als visitants. Quan algú ha fet el recorregut al museu, quan torna a sortir per la porta, no pot evitar intentar portar a terme una idea. És a dir, surt d'aquí emocionat, amb ganes, inspirat, convençut i diu, saps què? Ho vaig a provar. Perquè tots, com a mínim, un cop a la vida hauríem d'intentar portar a terme una idea.